L'alcalde de València, Joan Ribó, i els consellers d'Hisenda, Vicent Soler, i Economia, Rafa Climent, han tancat al consistori l'acord per a la cessió de la titularitat de Fira València a la Generalitat mitjançant el sistema de mutació de manial subjectiva gratuïta. Este sistema preveu que la Generalitat mantinga els usos firals i s'ocupe de terrenys, instal·lacions i edificis durant 50 anys. En cas d'incompliment, la titularitat de Fira València reverteria en l'Ajuntament de València. La situació és una situació que permetrà que Fira València, en el moment que puga retornar, i ahir la pandèmia mana, en el moment que puga retornar a les seues activitats, pues tornarà a tenir tota la força que en definitiva tenia. Una herència que ens va deixar el Partit Popular. Una herència de al voltant o superior a 1.000 milions d'euros, una herència faraònica, una herència desmesurada, una herència pèssimament planificada que has convertit la Fira de València en un problema de primera magnitud com en el seu moment ens hem trobat en altres. Per això, quan avui vos dic que hem arribat a una solució, puc dir-vos a continuació que estem molt contents perquè sabem, a més, que la Fira és un element fonamental per a l'economia de la ciutat, és un element fonamental per a l'economia de la Comunitat Valenciana. Per això volem que continuï endavant. A partir d'aquest acord, la Generalitat explotarà la concessió de Fira València durant 50 anys amb els mateixos drets i obligacions que fins ara tenia l'Ajuntament. Entre aquestes obligacions figura el manteniment de l'activitat firal i dels edificis seus i terrenys en bon ús. La Generalitat com l'Ajuntament entenem que la Fira és un element fonamental per a l'economia de la ciutat i per a l'economia de la Comunitat Valenciana. Crec que és una peça clau, li donem un valor extraordinari. Sabem que el negoci firal està canviant, no només està canviant, sinó que no sabem com serà el negoci firal dins de 10 anys, per tota la transformació de les tècniques comercials, etc. Però el que està clar és que en aquest moment nosaltres tenim un repte, que és posar la Fira en la primera divisió mundial de les fires internacionals, junta a Frankfurt, junta a Bolònia, Berlín, Londres, etc. No? És un repte. Tenim l'edifici, tenim les condicions físiques i el que volem també són les condicions d'estratègia comercial perquè el negoci vagi endavant. Que és un instrument bàsic, fonamental per a la ciutat de València i per a la Comunitat Valenciana a l'hora d'incentivar la nostra economia, de dinamitzar la nostra economia, i volem que aquest instrument siga un instrument potent en el món. Nosaltres volem posar València en tot el món, perquè, a més, els nostres sectors productius tenen eixa capacitat de poder fer de la Fira eixa eix fonamental per a la nostra economia. S'estableix una comissió de seguiment constituïda per 3 representants de l'Ajuntament i 3 més en representació de la Generalitat. La comissió reunirà cas que es detecten discrepàncies per abordar les distintes qüestions pendents i acordar solucions. Cas que la Generalitat incomplirà totalment o parcialment els punts de l'acord, l'Ajuntament recuperaria la titularitat del recinte, així com tots els seus béns, immobles i terrenys. Igualment, el govern autonòmic no podrà establir cap modificació del règim jurídic de l'institució oficial sense prèvia autorització de l'Ajuntament de València.